Els pavellons Güell, al districte de les Corts, van ser el primer encàrrec que Antoni Gaudí va rebre del seu mecenes Eusebi Güell. Tot i això, és una de les obres més desconegudes de l'arquitecte modernista. Ara, la Universitat de Barcelona, propietària del recinte, el cedeix durant 10 anys a l'Ajuntament, que el restaurarà i l'obrirà al públic com a Jardí Gaudí. Jo crec que és molt important que també siguem capaços de distribuir el turisme per la resta de la ciutat. Aquí tenim una joia impressionant, que és el monestir de Pedralbes, i aquí tenim una altra joia que jo crec que és molt atractiu per la gent, per conèixer el modernisme, per donar informació. Les actuacions se centraran en obrir una nova porta d'accés per evitar que l'actual entrada, la del drac mitològic, es faci malbé. El projecte de restauració també inclou recuperar el jardí mediterrani, que originàriament estava inspirat en el poema L'Atlàntida de Jacint Verdaguer, i on hi ha una grua idèntica a les que es van fer servir en la construcció de la pedrera. Se substituiran els actuals murs d'obra per tanques transparents que deixaran l'interior a la vista dels vianants i es rehabilitarà la façana i els sostres del pavelló on s'exposarà mobiliari de l'època. El consistori preveu que el proper any ja es podran visitar els jardins de la finca.